El MACBA estrena nova temporada amb l'objectiu de situar l'art contemporani català al món i introduir l'art internacional al nostre país. En la programació per al 2014 hi destaca el paper de l'art emergent i d'avantguarda, així com una aposta per ampliar les àrees de creació que abasta el museu. Fer més diversos els interessos que representa el nostre programa, l'obertura cap al terreny de l'arquitectura, l'urbanisme, el territori, el disseny, la creació literària i el que anomenem els futurs del cinema. La nova programació es basa en tres grans exposicions d'àmbit internacional. Entre elles hi ha la mostra dedicada a Carol Rama, una artista italiana definida com una de les grans dames de l'art contemporani, que alhora és una de les grans desconegudes del panorama mundial. A just davant nostre es mostraran les muntanyes del Rif com a metàfora de les relacions entre Europa i Àfrica. I Art and Language, coproduïda amb el Museu d'Art Modern de París, el MACBA repassarà les grans obres dels nombrosos artistes que han format part d'aquest grup, com Terry Atkinson o Michael Baldwin. De fet, en aquesta nova temporada s'han incrementat les coproduccions i s'ha fet més estreta la relació amb el MNAC per tal de crear una Barcelona potent a nivell museístic. La programació que presentem nosaltres i la que té el MACBA juntes dibuixen un escenari en la ciutat de consolidació d'uns espais i d'uns relats que no es trepitgen, que no es dupliquen, que actuen en línies diferents, que poden enriquir-se una a l'altra. El 2014 serà un any de molts canvis per al Museu d'Art Contemporani de Barcelona, que s'estendrà a l'edifici que actualment ocupa el FAT i que espera convertir la plaça dels Àngels en un nou nucli d'activitat cultural al centre de la ciutat.